Balaguer ha acollit aquest diumenge la 37a edició de la seva mitja marató amb un rècord absolut de participació i prop de 800 corredors, repartits entre les tres distàncies de la prova, 21, 10 i 5 quilòmetres. La cursa, organitzada pel Club Runners Balaguer, també ha destacat per la gran presència de públic al llarg de tot el recorregut urbà. En la distància principal, la mitja marató, el vencedor en categoria masculina ha estat Xavier Tomasa, amb un temps de 1 hora i 9 minuts. La segona posició ha estat per Marcos Sansa i la tercera per Miquel Àngel Fidalgo. En categoria femenina, la victòria ha estat per Rosamari Carulla, amb un registre d'1 hora i 25 minuts, seguida d'Anna Isabel Garcia i Alicia Procorona. El guanyador de la prova, Xavier Tomasa, ha explicat que encara no havia competit en aquest nou circuit i que li ha agradat especialment pel fet de ser molt urbà i amb força presència de públic, un ambient que li ha permès mantenir un bon ritme de cara a la Marató de Barcelona, que disputarà la setmana vinent. Doncs aquest circuit no el coneixia perquè vaig venir fa 2 anys i m'ha agradat perquè passes el quilòmetre 10 per aquí un altre cop, tot el públic, la gent, la família, aquí tothom animant, i al final ho fa una mica més divertit, més maco pel corredor, perquè veus a la família més cops. I la segona part bastant pesada, allà en solitari, sense tant públic, però bueno, va bé perquè pel coco mentalment, concentrat amb el ritme i al final he tret el ritme que volia perquè la setmana que ve vaig acabar la Marató de Barcelona i era l'últim test que volia fer aquí, a córrer al ritme de la Marató. Per la seva banda, la guanyadora femenina, Rosamari Carulla, ha valorat el recorregut com un circuit no especialment exigent, fet que li ha permès millorar el seu temps en aquesta prova. Hi ha uns quants dies que no feia mitges i molt contenta, m'he trobat molt bé. El recorregut és molt xulo perquè trobes una girafa gran. Jo crec que no és un recorregut molt exigent perquè tampoc no hi ha grans pujades. El dia ha acompanyat molt, l'organització superbé i contenta pel temps. Ha millorat de l'any passat. Pel que fa a la cursa de 10 quilòmetres, el primer classificat ha estat Pere Bifet, amb un temps de 34 minuts, seguit de Cristian Arroyo i Joaquim Moraes. En dones, la victòria ha estat per Blanca Vallès, amb 40 minuts, seguida de Noemí Húmedes i Sònia Reguart. Finalment, a la distància de 5 quilòmetres, el vencedor ha estat Xavier Castells, amb un temps de 14 minuts i 37 segons, seguit de Jordi Santaolari i Rahal Boufra. En categoria femenina, la primera posició ha estat per Estel Jordan, amb un temps de 18 minuts i 37 segons, seguida de Mamen del Castillo i Maria Carme Altiser. Des de l'organització, Josep Maria Marquès ha destacat el gran nombre de participants i també la presència de molt públic als carrers i ha remarcat que la participació de figures destacades, com Martín Fiz, ha contribuït a impulsar les inscripcions. Fa molts anys que ens dediquem a això i mai havíem vist tanta gent, ni per inscrits, que han sigut 800, sinó també pel públic, per la gent que ha vingut a animar. Això vol dir que ens estem obrint aquí a l'esport, que és una cosa que aquí a Balaguer ens costa de sortir al carrer, i molt contents de veure tants atletes, de veure tant públic i veure aquest ambient esportiu aquí a la ciutat. I que vam tindre fa un parell de mesos el Martín Fiz, que va dir que vindria a la cursa, ens ha ajudat també a publicitar-la, m'ha donat un toc que ha fet venir atletes també de més nivell, i jo suposo que les redes socials i tot hi ajuda avui en dia, i han fet un salt de 600 a 800 en molt poc temps, en un mes. Precisament, l'excampió del món de marató, Martín Fiz, ha assegurat que ha trobat un circuit molt atractiu i amb una meteorologia ideal, tot i reconèixer que ha corregut lesionat. Yo vengo aquí con mucha incertidumbre ya que tengo una costilla rota, la octava. Me habían pedido de intentar ayudar a la gente para hacer hora 24, la verdad es que tenía mis ciertas dudas, pero sí que os puedo garantizar que el circuito es maravilloso, la climatología que ha salido hoy es cojonuda para hacer este tipo de carreras. Me he juntado un buen grupo de participantes y bueno, al final he podido cumplir mi objetivo de bajar de hora 24, sobre todo felicitar a la organización por este magnífico evento, un gran evento. La resta de podis i resultats per a les diferents instàncies es poden consultar al web d'iter5.cat.